creiem que és un bon pas i que tots els districtes n'han de tenir un. No només perquè els gossos puguin anar per aquí, sinó també perquè tinguem altres espais on poder generar convivència. Tenim moltíssims problemes, no?, en relació a un parc infantil, ha de ser un parc infantil, no pot ser un espai on hi vagin, doncs, els animals de companyia. Per tant, hem de generar espais on hi puguin anar els animals de companyia perquè tothom té dret a poder, no?, a, doncs, gaudir de la ciutat en ple dret. I aquest és una mica l'element, no? Nosaltres volem ser una ciutat amiga dels animals.